Mal assunt, simplement. No sé, yo no sé cómo va a pasar esto. Pero una liada ¿Qué de... puta liada? Pero que sí que... Joder. ¿Qué? Vaya tela, tío. Puta liada. Amb Vizcaes. Amb Vizcaes. Ambiscaes... I no són, mira, no són ambiscaes xicotetes. Són ambiscaes grans. Molt grans. I què han vist Són ambiscaes grans. Vaya tela. ¿Vosotros pensabais que podía pasar algo de eso? Pues la veritat és que no. No que crec no. que este punt fora ni siquiera possible. No, yo tampoco me tenía tan claro. Però Que ha passat. mos ha passat. Mos ha passat. Nosaltres anem en tota la bona fe. Després de l'últim episodi pues, pensaven que simplement teníem una responsabilitat. Li van començar a donar de menjar, donar d'aigüeta, van veure que això acabava. És que era liar perquè li donaves, te n'anaves un moment de l'habitació i quan tornaves... No n'hi ha res. No Res. està ni el perol. N'hi ha per repetir, jefe. És que al principi em penso aguantava, però és que després... Després li tenies que tirar la paella del diumenge. Sí, Me caguen Déu, poc de diners. Pollastre, Poc tot. de diners. Cabró. I és que Fatal. ha passat. No ha passat altra cosa que ha passat. Ha Hòstia, passat. que sí ha passat. El primosaurio. Agarreu-se. Se Grande Primosaurio! El nostre compare se queda. Se queda. Se queda el Primosaurio. Mos ha demostrat molt de carinyo. Mos ha fet companyia tot este temps. Este d'ací ja se'n poden anar a fer la mà. Això és la muda. Clar, esta és la pell que ha mudat i s'ha quedat. Pues ja poden tirar-la perquè ja... Total, mira, pum. Sinó que se li deixem ahí per a que ens acompanyi perquè som uns cracs. els capítols. Perquè vos ho diguem, perquè som uns cracs i duguem un cartel supergran, però se nos olvida posar la gometa a pegarlo. Sí. Entonces ahí es queda, ¿vale? M'ha dit de plutat que encacha. I res, bon diumenge a tot el món una altra vegada. Ja estem així. I bon dia. Una altra volta, darrere de l'altra. Una darrere parem, l'altra i darrere últimament. l'altra. Això pareix un dia d'estos que dius no m'allargue. Estem fent-se pesades, Estem fent-se pesades perquè estem tots els diumenges fent la malla a les 4 del migdia. Estos quatre tontos ahí xerrant una altra volta. Claro. Sí, tio. Però és que avui... Però entranyables. Claro, és que avui teníem moltes ganes de xerrar. Teníem moltes ganes de soltar bilis, sobretot. Sí. I esta volta, sorprenentment, no és dels madrileños. Toma. No, Vale. encara que pot ser que estigueu clavats ahí també. Ja tenem Sí. prou, Lo ja. que passa és que no sols vosaltres. Ja tenem prou la que Ahí tenem s'heu ja. salvat un poc, Ivo. És que T'heu salvat. estes setmanes, estos mesos d'estiu, tio, les redes socials ha sigut una marea, tio. Marea una no. marea de dolor. De basura, de puta merda. Que sí, que ha anat... no sé si ho sabíeu, però Anuel AA, o sea, Anuel AA, se n'ha anat al Zebra, a tocar al Zebra, Cuidado, no sé si ho sabíeu, no sé si s'ha donat compte, però se n'ha anat, Buah, el Zebra, tio, buah, el Zebra, buah. Va el cebra, pa quan el coyote, pa quan la gallina. Pa quan l'ha de treballar i callar-se la puta boca? Hòstia puta, tio. En Anem a fer un sèrio? crit davant de l'oci espanyol. Pa quan un festival que es diga Jornà? Pa quan Jornà Fest? Ai. Bueno, que se n'anem de mares. Després de rebentar els oïts de tots els oients, Se li ha calfat, bàsicament, És que és molt dolorós, tio. estem Sí. a mitjà Sí, sí. d'agost, Prou una cosa dur. així. No sabem quan veureu això. Bueno, sí que ho sabem quan veureu això, però bueno. Però encara vosaltres vos queda- encara vos queda un ratet. I bàsicament el que ha passat és que aquestes últimes setmanes hem tingut les edicions de dos festivals molt grans així en Espanya, però que són festivals pijos, per què enganyar. Són festivals... Sí. No són els festivals que solem... No gratos. No són Clar. els típics festivals d'ací del País Valencià, no són els que solem anar nosaltres. Habituar. Un festival que tingui un còdic de vestimenta no m'agrada. Que ha sigut bàsicament el Zebra, que s'escriu en V, És que damunt. el Zebra en V i l'Arena. Voleu dir una cosa? Això que has dit de lo del codi de vestuari, no penseu que depèn. es veu que estos festivals es veu que no deixen entrar la gent que no porta dos brillantines així al costat dels ulls. Ja ho crec, Quin problema s'ha ficat tenen de això? moda. O sea, perquè va començar com una cosa que hòstia, que guai queda tal, ficar-se si no hi brillantines un poc de purpurina, és que ara ja no mola, és que ho Que diu va, tot tio. el món.
Ara enfoquen... Vull dir, veus els vídeos dels concerts i quan enfoquen al públic pareix un diamant. Pareix més concert el públic en concert. Claro, correcte, si és que tot brilla. No. Una moda absurda. Vull dir, jo me recordo de festivals que anem nosaltres, que la gent el que es prova, doncs tu te'ls veus en unes pintures, que t'acostes, fan pam, 2 ditaes, a la galta i tires pa acabant. I així te sents un guerrero de Namek. I l'únic guapo que té la pintura és que és fosforito. Sí, ja està. Sí, això. No n'hi ha més. Sí, això. I dona gràcies que siga pintura facial, que probablement no. Però és que el problema és que pareix que per anar a aquest tipus de festivals la gent és que es pensa els outfits. O sea, la gent té els outfits pensats en plan, vale, para este día tengo que anar en este tipo de maquillaje tal, tengo que ficarme esta roba tal, no sé qué. Pero vull dir que tíos y tíes, Sí. saben, a part, després està el tio que porto des de juny apuntat al gimnasio, que fa 2 setmanes que s'està comptant les proteïnes i les calories i sa puta mare, i se té que anar 24/7 en tot el festival sense camiseta, perquè si se la fica li agarra algo. En calzoncillos. Si se la fica se li van les proteïnes. Sí, se li van totes les ganes. Home, tot el padur, tot el polo Lacoste i llau, millor que no duguen res. Perquè és que... I també te dic una cosa, que tots ha que ser bàsic. Tots aneu tot ben vestits i tot el que vulgueu, però que al final acabeu tots sense camisa de la calor que fa, amics, que estem en estiu, Ah, també. Un altre incís que vull fer jo. Tinc la sensació... de que quan tu vas a un festival d'estos i pues estàs ahí i tal, jo crec que quan fas el check-in de l'entrada i tal, el donen la pulsereta. Clar, el donen la pulsereta i com un cupo de stories que tens que plenar-lo. O sea, ahí van i diuen, si vols estar en el festival demà tens que tindre 40 stories muntades. Sí. 30, si vols 2 xupitos de baix, 30 stories. 30 stories de més. Totalment, tio. Que a veure què... Que horrible. No sé. No critique, perquè no és el que jo seguís, que cadascú fa el que vol en la seva vida, totalment, però, tio, és que m'ha plegat un punt en el que tu eres el que ensenyes i vols sempre ensenyar que estàs en puestos tan guais i, tio, que un festival al final és anar uns dies a passar-t'ho bé i ja està, tio, no n'hi ha que fer-ho tant com si estàs en el País de les Maravilles. És que me suda la polla que estigues en Gulliver, o sea, en Kai Gulliver, me dona igual. Tirante pel Gulliver de València. Me importa una merda. Estás pasando bé, ole tú, me alegre per tu. Pero déjame estar tranquilo, home. Tal qual, tio. Si és que n'hi ha vegades que jo eixa gent, de veres, quan acaba els concerts, diu, he vist l'artista. Però haurà segur com veure un vídeo de YouTube. Bo, ja tinc un vídeo. Ja tinc un vídeo. Té el vídeo, però... Ahir ja puc veure-lo sempre. A veure que vídeos el fem tots. A veure si un artista que t'agrada, li traus un vídeet, saps? Això pot fer, però tot el concert, tio. I el vídeo, millor, te'l quedes patullau. I voler ensenyar que estàs ahí, voler ensenyar que estàs passant-ho bé. Vídeos de tu... Hi ha gent que li dona el mòbil a altres persones perquè els graven mentre canten. No. A mi m'agrada més... O mentre ballen tecno. Les parelles que de repente són una cançó d'estes així més menyonyes d'estos artistes i tenen a l'amiga que li donen el mòbil perquè es faci un vídeo mentre els dos estan com abraçaets i ficar un textet mágico, saps? Noche mágica, nuestra canción. Una cosa vaig dir ponen un textet Mago Troll nivel 60 mágico. Buah, per això i una cosa vaig dir, si munteu tantes stories i dius, estic passant molt bé, no estareu passant-se-ho tan bé? No estareu passant-se-ho tan bé, entonces? Si no, no muntaríeu tanta story. Si no, por haver furtat el mòbil un gitano i no s'haureu ni enterat. Bueno, un gitano, qui siga. No parlem tampoc molt de furtar el mòbil en concerts, que no hi ha bones experiències. No, que me torna a enfadar. Però és que això és el que diu de gravar un concert i tota la wea, que jo veig molt bé això de sona una cançó brutal, li la vols ensenyar a una persona i fas un vídeo de 5-10 segons perquè a la persona que tu li envies aquest vídeo del concert mira, pot interessar-li més o menys que tu estiguis en el concert i que estiguis veient a l'artista tal. Ara, l'àudio que entra al micrófono en un concert on hi ha 10.000 persones, claro, la persona que recibís això li importa 3 ous. Home, tampoc és això. Vull dir, per què vas a voler veure un puto vídeo borrós del teu amic que està a 50 metres de l'escenari, un àudio que està a fer merda i que no sent una merda? No, per què vols veure un minut i mig d'això? El que me mola és que això escala en els de tecno. Ara que ha sigut el Monegros fa poc en el Monegros me fa tota la risa perquè és que ahir damunt no escoltes res, ahir és tot
tot el rato i te veuré la gent... Tal qual. Vale, molt bé. Què estàs escoltant, primo? Però, tio... No sé el que estàs escoltant, no entra pel micro. Jo, en el Monegros he vist dos tipus de persones en Instagram. He vist els que s'han passat tot el festival pujant històries, que dius, ja ho tingueu bé, i he vist altres persones que han posat 2 històries el primer dia i no has tornat a saber res més d'ells hasta 2 dies després del festival. 2 dies després d'acabar-se. Car. I jo dic, hòstia puta, tio, que cracs. Però és que tenen... Però, joder. Estos festivals és que tenen molt, perquè damunt sempre són en puestos que no són increïbles, però sí que tenen algo. Com per exemple, el Zebra tenia una nòria. Ah, tenia una nòria. Medusa Beach. Una nòria que era que això, que estava il·luminadeta. Però vosaltres sabeu que el Quanta recinte... gent s'haurà fet la puta mateixa foto? Quanta gent haurà estat esperant perquè estigui això un poc buit per fer-se la foto a la nòria? Però tu saps que la nòria eixa és la mateixa del Medusa? Sí. Que era el mateix recinte. És de veres, de Però veres. si n'hi ha posts, tio, De veres. que eixia el recinte era del Zebra, està en un concert i darrere te veies Medusa, perquè era el recinte del Medusa. I la nòria era eixa que estava ahí. Ah, No o sé, sigui a mi que- m'ho han contat, tampoc vaig a saber. Damunt ni han aportat res, no? O sigui, han dut a Zetangana i au. Sí, que bueno, Ja, per cert, diuen que menuda Zetangana està molt bé. performance ha tret Diuen que una se- caire de cala abuela. Què? No, però seriament, Alta performance. seriament em pareix que Zetangana dels artistes així més famosos de l'escena actual, en l'escena actual així no pija, sinó més mainstream. Sí. Estem parlant de l'escena de Duki, Bizarrap, Anuel, Eladio Carrot, tot això. Jo crec que Zetangana és l'únic que es mereix dir que en directe aporta. Perquè Home, una altra Eladio cosa que volia que- comentar, Eladio... Damunt és madrileño, o Els sea, concerts- té que viure en això, pobret. No he visto ningún directo de Zetangana. els concerts de l'estil de trossets. Duki. Vosaltres expliqueu-me a mi quin sentit n'hi ha fer-te pagar a tu, bueno, a part del caché que té, que segur, però un festival d'estos, l'entrada són les més cares. Clar. Perquè, clar, 100 són artistes pavos molt de caché. d'eixida, però no- Arriba al concert de Déu, Duki, hòstia puta. Duki per ficar un exemple, però n'hi ha 50.000 traperos, que és el mateix. És Cuidado, me puse la Gucci con un short de Nike, Ja ho crec. Cuidado lo que me dius, que estoy que goteo. Que estoy que goteo. Jo sí que goteo, tio, fam la calda. També. Puta mare. el tio que està cobrant la burra que estarà cobrant per cada concert, el fica un DJ i Això es també és de fica veres, el això tio també és de a fer veres. el gamba sense camisa davant. Ja està. Però és que no poden ni va la passar-s'ho o bé. sea, damunt, que això ho fan tots els traperos, o sea, no n'hi ha, plan, encara no ha vist ningú trapero que no ho falla. O sea, quan el veig dirà, ah, mira, este no ho fa. Este no ho fa. Este no ho fa. Saps? Però és que literalment tots, o sea, ni siquiera se posen la base i canten per damunt de la base. O sea, posen la cançó. Sí, sí, sí. Iau, i Literal. estàs Posen la per cançó. darrere, yeah, wow. Bro, això, jo pegar per a mi també és prou. A mi De te- fet, siguent així de poble, crec que inclús sabem prou més que vosaltres. Puguem fer trap de poble, un gènere, per favor. farem. Trap poble. O sea, que siga un micro a 50 metros uno i a 50 metros a l'altre puesto un altre. I estan els dos. Yeah! Caguín de fondo en mandorrina. Esto... Es pot pensar, un Es podria. Bellus Dripping. Es podria. Bellus Dripping. No, però... Hòstia. Ara, jo crec que dins d'aixòs artistes hi ha uns quants que fent el rotllo ixe saben treure una performance molt, Sí, molt guapa. a veure. Però, Segur. clar, Sí, sí, el n'hi que ha tenen prou. que fer és... Clar, ells el que fan és que són la cançó, canten a trossos i després fan... Uah! Yeah! Hòstia, fet xit, he plegat. Bueno, pues tot el rotllo. Però jo que sé, claven molts efectes visuals, foguets, Sí, animen sí, sí. molt al públic, Sí, però jo crec... pugen gent del públic a l'escenari i es tira. I a vegades pareixen hasta coses de punk rock, però clar, depenent d'artistes també. Vale, jo puc... El Duki, per exemple, no és tant... No fa una música tan agressiva com això. Jo t'accepte les performances del rotllo punky de los 80-90, que són concerts que musicalment no són bons, ni això, però fan molt de... S'han visquen prou. S'han visquen molt. S'han visquen Però és que molt. van tot bufats, tiren coses al públic, el públic puja no sé què, Que sí, es tiren sí, una sí, sí. barca, aquestes Bro, coses... te les Gigi accepte, Allen pot li estar hasta arrojava bé. a la gent. Pot estar hasta bé. El problema meu és que és que hi ha vídeos de Duki en l'Arenal com queixant-se de que la gent no cantava una cançó. I dic, a veure, és que... La tens que cantar tu. És que està sonant la teua cançó, que igual no és tan coneguda, perquè també aquests artistes, el problema que tenen és que tenen 5 o 6 cançons que són bangers Sí que ho i que per peten. això ha anat el 99% de la gent que està ahí,
perquè el 99% se sap 4 cançons, les 4 cançons que ho han petat, que flipes. Però clar, i són artistes amb moltes més cançons que no són gens conegudes. Què passa? Les canten, no les canta ningú, i damunt no tenen una performance tan guapa, la gent òbviament s'apaga. I el veus ahí el Duki que està com Xina, tal, no sé què, no sé quantos, en una cara xina, però dius, home, és que és normal. Clar. És que tampoc està oferint. I a mi me joderia molt, o sea, pagar 140 euros d'entrada o 120 euros d'entrada i que el primer concert estiga el pavo sonant la cançó en els altaveus i el tio fent la mà per damunt, que és que I picant-se perquè no cantes tu la seva cançó. Però és que jo he vingut a escoltar-te tu. Que moltes voltes no canten ni bé. No. Perquè l'autotune en concert està molt avançat i jo estic a favor de gastar l'autotune en les cançons. Sí. Me pareix una ferramenta molt bona. Correcte. Ara, després tens una live performance. Claro. Ahí se te lía. A mí me encanta cuando fa Travis Scott, tenía un vídeo por ahí, si vos ponerlo Charlie, si no, sí que se cae, que agarra, está ahí cantando, yo, ¿sabes qué? Y está en el autotune y de repente es cau. Y claro, en vez de escoltar, pues, yeah, que me cae, no sé qué, pues escolta, yeah. Oh my. Però saps què és el pitjor? Que jo com a persona no tinc massa idea d'aquestes coses, però com a una persona que té alguna idea d'àudio és molt fàcil solucionar aquests problemes. Tu pots agarrar i tindre, igual que les guitarres tenen un pedal per ficar-li efectes, tu pots tenir un pedalet per quan vols tindre autotune i quan no. El que passa és que molts dels artistes la veritat que s'ho corren ben poc. Pues míralos, ahí están guanyant diners, currat-te correcte. Cabrón. No, estan guanyant com... Però de lo que estàvem parlant, que Zetangana, per lo menos és un tio que te porta una performance que està molt guapa, te que porta sí, artistes Paco, que t'agrada molt Zetangana, que sí, que la sí. puta. No, Zetangana espera, I saps quin és el secret de Zetangana per sonar bé en els concerts? Veurem. Que quasi totes les cançons de Que Zetangana són col·laboracions en gent que sí que canta bé. Ahí estamos. El Paco ha pisat una vega a com la Madrid i húngara se posa viscat. Bueno, vaig a fer jo l'inciso perquè m'esteu així ja seqüestrant quasi. Sí, efectivament, o sea que vaig a fer tota la transició així. Segur que també està molt guapo dels festivals i estan en tots els cubates. Vale, ja te'n pots anar, Giri. Y con esto... Hasta la próxima. Vaig a treballar. Que no li... Cabrón, que era un aplauso simulat. Simula-me esta fit de puta. Que això... Tira pa callar. Vale, Vale, Chiri. Adiós, Chiri. Te queremos, Chiri. Au, Chiri, què vaig a fer? Vinga. Vull que passes per davant d'eixa càmera saludant. Sí. L'aigua està així. No, estava ahí darrere. L'aigua, justament la cosa que no mos agrada. No, justament l'aigua en els cubates l'únic que fa és congelar. Bueno, gelar. Sí, tal qual. I tot això que està en... I aiguar-los. ¿Vosotros no heu pensat en fer-se gel de cubata? O sea, tu vols fer-te un roncola, pues te fas cubitos de roncola. Ja sí m'he pergut, No funcionaria. No, bueno, és que el ron no... Clar, i el ron no es congela. Però seria... Hòstia, si funcionarà flipa, Home, estan els típics vuelos que es fan un whisky en aigua. Hòstia. Que Whisky asco. i aigua per a rebaixar-la. Hòstia. Una puta merda, bàsicament. Duríssimo. Però bueno, jo així vos he portat Bueno, però per favor. uns quants combinats que són millors que el whisky en aigua, sincerament, xics. No begueu whisky en aigua, això, pa què? En quin moment ha plegat aquesta senyora així? No pega whisky. Simplement. Mira, Què sou ara, escocesos? Fuster, no begues whisky en taronja. No. Para, que te puja la mitja d'edat Olvida't. 30 anys més, tio. Per què creu que Fuster no és així? Perquè beu whisky en Perquè taronja. se'n passa el whisky en taronja, el cabró. Bueno, jo us he portat així 10 combinats. Combinado Charlie. Han combinat com a mescla de 2, 3 líquids, els que siguen. Per exemple, una cervesa no sé, combinat. En Espanya, cubata. Correcte. En altres països me fa gràcia perquè veus entrevistes de gent que li diu algo de cubates a gent d'altres països i li diu dime el teu cubata favorit i fa però cubata no és un cubalitro i diu no, que si en Espanya és diferent, si en Espanya cubata és tot. Clar. Saps que hi ha pàgines per a fer... Sí, però me portarà un temps que ara no mos dona. Però fes com 4 escalons. Sí. Vale. I els destaquem ahí, en els 4 escalons. Vale, perfecte. Bueno, vale. Anem a dir que el primer escaló és cubatazo, li podem dir? Què és això? Cubatazo. Vale. O fem A, B i C i D, ja ho. O sea, A, B, C i D, això són com les notes en anglès, que és 10, Notable, 7, B i... 10, 27... I sufi. Sí. I després la D, que és el suspès, que són... Bueno, el suspès és la F, però sí. Bueno, sí, també. La D. O la L. L que és pitjor que F perquè és de loser. I, Tremendo clip. primer combinat que porte
mojito. Uf. Molt bé. Vale, jo M'agrada. vaig a dir... Jo tinc una opinió així Jo un també poquillo tinc- rebelde en el mojito, eh? Tinc un popular opinió. Tira-li. Pense que el mojito ben fet, pense que és un bon cubata, pense que és un bon còctel, és refrescant, el saboret este a la hierba buena, tot el rollo, però pense que el 90% dels mojitos no estan ben fets i estan molt sobrevalorats. O sea, esta penya que té una festeta, té un dineret o això, i volen fer-se mojitos, i òbviament no saben fer mojitos bé, i se'l veuen com super a gust pensant que és un cubatazo, i en veritat és una puta merda i estàs tragant tot el rato azúcar moreno En gaseosa. sencer, en gaseosa. És que damunt, com no el fas bé, acabes beguent el puto azúcar moreno que te'l xuples en la palleta esta Clar. i acaba... Entonces yo te juro que el mojito el ficaria... A mi depèn. Bueno, És que, vull que poca opinió. broma, el mojito és... O sigui, el mojito no és com, per exemple, qualsevol altre cubata que pots ficar al revés la mescla, en plan de primer ficar una cosa i posar l'altra. El mojito és pas per pas. Sí, correcte. Ara li fica sol, li Bueno, fica sol, però n'hi ha molts cubates i així, damunt eh? el requereix fer en plan acció, en plan de... El machacar. Faig això, matxaque, faig això, mescla per a integrar, Home, faig això, matxaque. Clar. Entonces, n'hi ha que seguir els passos. És com la pasta. Però bueno, També. que jo crec que un mojito homemade també pot estar bomba, eh? Sí, però Que jo aquest estiu m'he anat tastat algunos, és el que el dic. Jo crec que el 90%... però òbviament no van a fer-te un mojito així pensant en que van a fer-te un mojito de cocteleria, m'entens? T'esperes pues, com un roncola que fas en un botellón. Sí, però Però realment, un poquet quan tu més. el fas un roncola en un botellón Ja en saps ta al que casa, vas. o en ta casa, Enviscar-se. Cal dir que això és com a concepte. claro. No estem dient quin mojito Ja. és millor, sinó Claro, és claro. el concepte del mojito, Bueno, Sí. lo que jo anava com a a dir. beguda. A mi el mojito m'agrada, que és que m'ha enrotllat un poquillo. A mi el mojito m'agrada, però és una beguda que, per exemple, estic de botellón i sí que no me la puc fer 3-4 cubates, així nada de mojito. S'empalagós, també, eh? M'empalaga molt el sabor i la hierba buena. Que bueno, que quan estàs que en veritat tu penses estar de botellón i fas 3-4 cubates del mateix, això també al final sempre, a mi sempre m'empalaga. Clar. Entonces, ¿en quina tier la fiquem? Tier B? Jo la ficaria en una C inclús. Una C? Per mi no. tenen suficients. Anem a votar, diria jo. Jo, individualment, jo diria A, perquè m'agrada com s'elabora i m'agrada també... O sigui, sardell, anem a dir-ho. M'agrada A, dir... Paco li fica una C, jo li fico una B. 5 Jo una B. cubatetes. Jo una B. Ah, pues es queda ahí en la B. Mojito tier B. Mojito. Mojeri! Me pareix bé. Un Me poquito pareix de mojeri! Seu Vale, combinat, vale. este combinat M'agrada. ja M'agrada. és un combinat més a l'ús, més comú, que és el ron en llima. Hòstia. El mític ron en llima. Un quiero y no puedo. Perdón. Perdón, Charlie. Vale. Perdón, eh? Explica't. És que jo sóc un fanàtic acèrrimo del ron i Coca-Cola. O sea, el meu fetge està criat en això, tio. No creo que el ron sabor en en llima, llima a més, me mata. empalaga més. És molt més Cansa dolç, més. és molt Sí. més dolç. Sí. No sé si és l'amarg de la llima o si és, o sigui, en plan, l'àcid sé. de la llima o si és... Perquè realment més sucre que en Coca-Cola no pot tindre. Home, però que la Fanta també té una borra de sucre. Sí, No, sí, i sí, la- òbviament. el ron de per si és dolç. El ron és sucre. Ah, azúcar! Azúcar moreno. ¿En qué tier la pones? El ron en cola. C. Ron en llima. Tier C. No, ron... Ah, això, ron llima, perdó. Ron llima. C. Uy, perdón. Edgar. Te podria dir que una F, eh? No. No, a veure, no, Tinguem D, una una D. C, una D. Ah, no, pues, no, C, va, C, corregís. Tu, Charlie? Perquè sí que és un cubata que me'l podria fer. La estic de festa, no és com un whisky en taronja, que estic de festa, me l'ofereix i dic, no. No. O whisky en lo que siga. Governo. Jo, Govern, prohibiu el whisky. No. Ara una burra de A veure, haters, tio. jo és que ja sé quins són els següents, entonces jo estic clavant la D. Hòsties. Hòstia. Jo estic ficant la D. Mira, tu l'havies Pareix ficat, bé. Isma, tu l'havies ficat una D, no? No, C. Isma l'havies ficat C. I si, Ah, i si n'hi ha tu F, Ah, també tu Tu l'últim. F. D, D, C. però una F Jo- gran, eh? Hòstia, és que ni ho he provat. És que no el veig tan roïn com va ficar Ah, la ja D, estàs. saps? Jo d'això, jo me'l puc veure. Si me'l fan, me'l puc veure. Claro, i a més jo Però que estem parlant el concepte, Sí, sí, sí. a diferència d'altres. Ah, Correcte, correcte. vale. De Pues, lo que és un ron en llima a comparació d'un mojito, per pues exemple. entonces se'n Sí, va a la D, directe. Joder, va, pues un D. Va, Perdona. m'heu convençut. La pressió social, Òbviament. la pressió social pot en mi. Dos mescles. És de veres que si jo vaig a un puesto no em demanen un ron en llima. No. Vull dir, si m'he de gastar diners en un cubat, no em demanen un ron en llima. No, òbviament Rotundament. que no. Olvida't. Vale, passem. Que és al revés. Bueno, el següent és... Este sí que és clàssic. O Ah, sea, veurem. este és més clàssic que Julio Iglesias. Hòstia puta. És el clàssic gin tònic.
beguda patrocinada per les festes de l'Olleria. Què cojones? Per la Junta Patronal de Moros i Cristians. Jo crec que... Totalment, és la festa que patrocina tot el món es fa el gin tònic, perquè després de dinar, qui cubata va fer? Després la putxera a 30 graus Fahrenheit. Però saps per què? Car, digestiu. Perquè és digestiu. El gin tònic és un cubata que o sea, tu te'l fas pensant ja en el teu jo futur. En plan de que al dia següent tingues menys mal de panxa. Eres previsor. I Just a la ressaca. I és que damunt el gin tònic és un cubata que està bonet. Està boníssim. Està bonet. Sí. Està bonet. Sí. Una xorreta de A més de que és molt tunejable. Uah, i perquè te pots fer la tònica blava, la roseta, la ginoleta, la no sé què... I si després fiques a tirar-li merdes, que si pimienta, que si cardamomo, que si... Nada. És el cubata per excel·lència. Així en Espanya jo diria que el cubata per excel·lència. Quan algú diu alguna cosa és o gin tònic o altres que anem a dir. Però el gin tònic sempre està ahí. Vale, dígame. Isma? Es va tot ratllar. Què és un tònic? Què és un gin tònic? Eso no es mi gimnasio. Un B. Vale, Edgar. A. Charlie. A. Jo vaig a per trencar el desempate vaig a ficar-lo en la A perquè com a concepte crec que el gin tònic es mereix estar ahí dalt i no m'agrada, I a mi mira que no... A mi tampoc, la Mira veritat. que ho he intentat que m'agrada, però no Però m'agrada. és com la cervesa, és com la cervesa el gin tònic, o sigui, al principi no t'agrada perquè la tònica és amarga. Però no és que la mescla no fa que no sigui tan amarg, no sé. Jo provo per separar la tònica i òbviament la ginebra seques i és super amarg les dues coses, però quan les enjuntes té un punt... Home, no sé, també serà la llima que té. Però té un puntet aixina... Li sap traure la dolçor. Si que tinga una rodajeta de llima, que no el tinga... Un tinga... gin tònic sense una rodaja de llima pots passar per el teu pitjor infern. Si és de Schweppes Hilarios, bona vida, soldat. Vale, va, passem al següent. Anem anant. Que se m'ha està al mòbil. La tablet del programa. Este següent ja és un còctel més modern, a lo millor més de gent jove. Jo crec que se ve mal 10. Que és el famós Sex on the Beach. No, anava a apuntar en la pistola perquè anava a fer un altre. Pensava que era un altre. Sex on the Beach? Ara mateix no recorde el que portava. Jo sí, ara t'ho dic jo. Granaïna, no? Granaïna, vodka, taronja? Ja està. Ja està, no? Sí. Correcte. Vale. Vale, de una. Bàsicament és com un destornillador però un poc més pijet. Això m'ho va donar a provar el fuster i està prou bo, Sí, està bonet. Jo el Sex on the Beach el vaig descobrir a Malta perquè els inglesos no tenen ni puta idea de beure, beuen ginebra amb Coca-Cola i bueno, que Malta no és Inglaterra però va ser colònia anglesa, així que ja sabeu, tots han acabat igual i que això és un còctel que realment té un nom molt pijo, tot el que vulguis, però no deixa de ser vodka en taronja, que és el típic destornillador que coneguem així en Espanya de tota la vida. Correcte. El que passa que li fiques el punt de granadina que el fa més dolç encara pels xiquets, en plan, pels joves que estan començant a beure, i damunt que queda molt guai, perquè veus ahí en el fondo... La goteta caure... Claro, i veus en el fondo la capa esta rogeta que va fent un degradat al taronja i que està molt bo, que també el dic, després estàs beguent el cubata i quan arribes al final és puto sirope, que és la granadina. Dona un asco, si no ho mescles bé, no sé, està bo. A mi em pareix un cubata molt bo per començar, però ja està. Per aguantar-la també, perquè són d'estos cubates dolços que entren sí o sí. Claro, que quan ja tens la aixina que no saps... Que a lo millor per començar una espradeta dius, vaig a fer-me això que és en trauret. Clar, però no seguit. Que no costa tant si t'ho fas seguit, error. També és en Palau, és en Palau. Sí. Però això jo no vaig a donar tanta nota. Ismael, en quant a concepte de lo que és el Sex on the Beach, jo l'he donat una A. Hòstia. Opine que A, perquè a veure, està ben elaborat, combina prou bé i tal, a mi m'agrada. Jo un C. Com a concepte, no... Vale. Jo li fico... jo també li fico una C. Han de ficar una B, però és que massa dolç, massa sucre. També les begudes dolces tenen aquest problema que al dia següent, o sigui, si ves un pet en begudes dolces... A preparar per la cagar. No, la cagar, l'arrojar... El mal de panxa... És que flipes. A més, que també depèn molt... No n'hi ha que abusar, xics. O sí, però no en dolç. Bueno, d'això ja vam parlar fa un programa. No anem a dir vos-ho sempre. També n'hi ha que dir que és un cubata que canvia molt, depèn del sumo que li fiques. Perquè no és com un gin tònic que depèn de la tònica no canvia tant. Home, inclús depèn de la ginebra ja té que ser molta diferència de preu. Però un sumo que li fiquen del Don Simón a uno que l'han portat de Pakistan, saps?
canvia molt. Claro, Igual que Don claro. Simón també és molt ruïn. Correcte. Sí, però... Paquito. Jo vaig a ficar-li un AC, perdó. Així Un AC. anem anant, que si no se mos fa. Pues es que Si li posen els... I damunt és que també canvia molt els cubitos premium. Sí. Tio, me la callar-se ja, tio. Vale, va. Següent. Este següent és un comiat estranger. Així no solen veure-lo molt. A veure. Però Madre mía, que suave estic pegant. jo crec que així tots, almenys alguna vegada l'haurem provat. Jo l'he ficat perquè estic segur que tu sí. El Ramonet. No. I és el Margarita. Ah, hòstia, a mi me l'has donat a provar. Hòstia, em sona molt, Però això no és un combinat, no? Al fi i al cap Sí, és sí, algo... és un combinat. És tequila, enllima i... Com granissat Sí. i tot això. Ah, vale, pues no, Molt entonces mainstream, no. Ah, no, molt jo he provat mainstream. el martini, cojones. Claro. Ah, el Martini. Ostres, bueno, sí. No, però és que el Martini sí El que martini no no és un combinat, claro, és com un vermut. Claro. Pues el Margarita és també, és pren tipus digestiu. Lo que pasa es que pues, això, al meu te'l te ponen en algun mexicà o algo així. En plan, tipo, pues, invita a la casa, si no, pues, també te'l fas tu. Clar. I és, o sea, és un combinat en tequila. Tio. Que a sopera así per España no solo pones un combinat en la veritat tequila. és que no. Pero es que ahí el gas en el tequila para todo, tío, que le tienen tequila a la cerveza y fan no sé, bueno, aparte de la Desperados, vull dir, combinats en coronita que li tiren tequila, no sé quina polseta roja, que és una espècie ahí també pica. Jo... Oh, es provarà. No anem a dir-li que no. I ja també pareix una picadeta, però li fiquen com sucre per el borde. Sí. Sucre, no, Sí. no, sal, perdó, sal, és sal. Bueno, sí, sí, per la tequila és sal. I Per si... jo mesclen en llima, està bonet, però car. Si no l'ha provat, a mi No l'ha m'he colat provat, un poquet. no l'ha provat en ma vida. Jo No l'ha només- provat, però sobre paper està prou bé. Em Sí. pareix... No És l'ha un provat cubat, també. un mojito... No, es... Se pone como en una Una copa, copa, ¿no has visto de esas nunca un tipo Margarita, de tío? James Bond. Esas copas que son así. Clar. Vale, això sí, això ho fiquen en xiringuitos i tal, no? Sí. Bueno, Sí, Home, això sobre paper està molt bé. Jo És més para cocteleries i tal. no ho he provat, vaig a tirar-me un triple, però li dono una B. Jo és que no l'ha provat mai. L'ha vist molt en la tele i tot el rotllo, però no l'ha provat en ma vida. Però és que té pinta d'estar bo, no ho sé. Sí. Ho ha pintat molt bé. a veure, Jo li Charlie, clave... Crec que vaig a clavar un... És que no ho sé. És que no ho sé. Jo li clave una B. Sí. Jo Perquè és crec que això. li clave una C hasta que el prove. Vale. Si t'agrada el tequila, és una B perquè fer-se xupitos de tequila... És molt dur. Una A veure, experiència, uno està tio. bo, uno està bo. I dos també. Dos també, però... Tres, igual també. És molt dur, Pues per això, No Però n'hi al ha que final, abusar, no quan n'hi ha que ja abusar. li pegues mos a la llima i tampoc el fa sabor la llima para de fer-te xupitos de tequila, tio. I sé que el Dijana fas a al les... vàter, cabró. Per això fas un margarita que és com un xupito de tequila rebaixat i damunt el va la llima ja mesclar i la sal ell va en el borde. Que està ahí tot molt ben pesat. Un xupito tequila Jo li fico una cubatea. B. Jo vaig a dir que jo li ficaria per mi una C o inclús una D perquè pense que només el fet de ser un margarita ja és una excusa perquè valga 20 euros. I a més que no te serveixen tots els puestos perquè és un còctel molt americanitzat. El tequila està molt bo, el tequila està increïble. El tequila me pareix una beguda brutal si la mescles, si no, Home, depèn. jo sols Ja veig veurem. cabró, no que t'ha- jo sols veig el tequila de LeBron James, straight for greenness. No te recordes quan vam anar al mexicà este de València Sí, sí. que es van convidar a un margarita? Oh, sí. No estem valorant el preu, Paco. Atalga, és el puto concepte del tequila! Hòstia, Ja està. mare. Vale? No, tio, per favor. Amunt, Que se no puc València, arreglar. visca el València. Bueno, igualment el fico en una C, no me pareix patat. Me pareix que, a veure, és que un combinat que porta llimo granissat sempre va estar bo. Pa con toques el sous. Sincerament. Ese está. Que Bueno, no conoce a Dios. Una B. Una B. Que no conoce a Dios, Margarita. No, que no conoce a Dios, Canari. A cualquier santo le reza. Margarita. Es broma, Fia-li, següent, anem anant. Bueno, que se me'l bueno, faran. és que així després en ve un altre que també... I se pot ser millor el pare del canari. Hòstia. Ah, crec que ja sé quin dius. Però Cabrón. estem en... Ojo. Clar, ara ve el pare del Sex on the Beach, Oh. que és el destornillador. Jo se l'he ficat per això, perquè potser la diferència del que porte algo que el faci molt dolç o no pot fer que l'empitjore. Claro. També t'hi dic una cosa, el destornillador, el bo, es fa en el País Basc i I és un destornillador de deberes. la gent que he conegut, la gent que he conegut del País Basc m'han dit que només n'hi ha una forma i que tots els bars d'allí ho fan igual, que és en sumo natural, exprimit, en plan, tots els bars exprimits en sumo només per fer els destornilladors, i després li claven també sueps de taronja.
I té que ser Schweppes, no pot ser Fanta. Hòstia, home, car, perquè no siga tan dolç. Home, és com fer així era un herbero. pues això Allí té fan que- això, així herbero. Això té que pegar-me a l'esclafit. Uah, en veritat, flipa, Uah. Algun dia podem provar-ho. Sí. Però lo important del destornillador és que va ser, igual no seria el primer, però va ser el primer popularitzat i tal que li se va ocurrir mesclar el zumo taronja en el vodka, que per mi és una combinació molt bona. I per això vaig a ficar el destornillador en la A. És que també el Paco és... Jo perdo la contrària a Paco al nacer. El Paco... el Paco d'humors clars... Portar la contrària. El Paco d'humors clars els seus No, ideals. pero es que ni ho he probado, entonces... Está- Es como una ahora. mezcla de esta que gastes para las festes, entonces no es para tanto. Isma C, Jo una B. Està bé, perquè és el típic guata que és dolç però no te mata de l'empalagot. clar. Me dona efectes de... Me dona sensacions de roncola, referim a això que és dolç però no t'empala que flipes, però és més àcidet. Està bonet. Bé. Sí, jo al Sex on the Beach li he ficat una C, perquè al destornillador volia ficar una B. Molt Claro, Pues més és que- escalar, és més això. escalar. Es quedarà en la B, per mitja. Seguim. És el que ha explicat, que moltes vegades el massa dolç És pitjor, és pitjor, clar. És pitjor. No sempre quan més suque més dolç. És en plan... Bueno, que Bueno, sí, sí, que sí, sempre però quan més suca més beberes- dolç, però literalment para allà, tio. clar, literalment corta, No tio. vull fer una diabetes de cubata. Ojo al següent. Este següent No es patant el és més sucre. d'ací, és més d'ací que Nino Bravo. A veurem. Uf. Això Bo. m'abuelo. I que la Coca-Cola. ¡Joder ese puto Yankees! Que és el famós vin gaseosa. Oh! Vi llimonà, Vi llimonà. que és Per d'una bona favor, zona, vi que gaseosa. bonico. Ixa beguda sols té una norma. Mira, jo crec, vull dir la bona nota, ja és que és precís. Vale. A hora d'esmorzar és una A. A altres hores és B. Però a hora d'esmorzar, A. Bueno, pues ja dir lo que opino Ah. jo també. Bàsicament això. Vinga, seoseta, que bo, tio. En T'agrada altres molt terres bé. m'agrada molt també la variant de vi en llimonà, també em queda guai. Vi Vinga, llimonà. és el mateix, però queda guai. Jo també, vosaltres sabeu que jo sóc un gran fan Sí, tu... de vin gaseosa. I ni que cau anar. Jo sóc un gran fan. Jo, sincerament, vaig De veres, a ficar-li una C Cap només mentira. perquè el vin gaseosa estigui en la B, perquè sincerament no em pareix per tant. No, Damunt, Sí, el vin bueno, sí. gaseosa me pareix això, per Ja esmorzar parlarem està d'aquí bé, uns però anys. fora d'esmorzar, Ja parlarem. fora d'esmorzar me pareix millor el vin Coca-Cola. Paco, Fora d'esmorzar. a les Calimocho, a les tio. dos en la porta de l'institut. No està el calimocho, tio. A veuràs. Bueno, és que en veritat el calimocho és més valencià el vi en gaseosa. Vale, tira-li. crec jo. Bueno, següent. Ja estem acabant. Sí, sí. El següent que ve ara també és de per així. És més hard que el vin gaseosa i és el nuvolet. Hòstia El puta. nuvolet, molt bé. El fucking nuvolet. Bof. M'han donat escalofrio. L'has dit i m'han donat escalofrio. Sincerament no sé ni qui és. Se mereix hasta els pèls del cul. A veure, tot el món coneix Vichy en català. Vichy en català, anava a dir jo. Vichy català. Vichy en català, Vichy en anglès, Vichy en espanyol. Pues Vichy és, bàsicament, agarrar Vichy català i li tires una xorrada de casalla abundant. Vull dir, la buides un poquiu i li tires una bona xorrada de casalla. I es diu nuvolet pues, Facilita perquè, mescla. claro, perquè es queda com dens. Vull dir, no és dens, però ho veus i pues, això Sí. és com algo flotant blanc per ahí. El color recorda a la boira. Sí, a tal mi, qual. i l'olor recordo a ambaixades del poble, tio. Vull dir, és que vagis on vagis, en festa del poble tot el món està beguent. És l'altra beguda patrocina per les festes, tio. A mi m'agrada, Està Però bo. de què és Està bo. composo? Vichy catalán es agua con gas, mira. que no es gaseosa, es amic. agua con gas. Que... Coges la botella, la abres, o le pones un trago, o tiras lo que sea, coges la botella de casalla y hasta arriba. Lo mezclas y dale. I Durísimo. va cap dins. Durísimo. Bueno, Vale. anem a ficar-li nota, va. Jo, per mi, el nuvolet és... També és prou situacional, però me pareix menys situacional que el vin gaseosa. Ficar-lo en la A me pareixeria molt perquè crec que la casalla es pot mesclar més coses. A més que és una cosa com el gin tònic. No li agrada a tots i no t'agrada al principi i costa un poc. Sí, costa adaptar-se. Vaig a ficar-li una C. Vale. Jo el fique en una C també. C. Jo sóc team nuvolet, vaig clavar-te en una B. Bueno, però es queda en la C per nuvolet. majoria, fer la mà. Ja, però està molt bo, vale? Joder. Està bé. Ojo, És la mal núvol. ara ve A també, mi m'agrada molt, tio. ara també ve un clàssic. Aquestes festes el proves. Sí, el Vale, clàssic Cuba Libre. Jo tinc ja clar. Roncola. Un roncola. O sea, inciso, va, dato friki. Sabeu per què es diu Cuba Libre, el roncola? No. Perquè mescla, o sea, el ron, ¿d'on ve? De Cuba. De Cuba. Y la Coca-Cola de Estados Unidos. Ah, claro. El país de la libertad. Entonces, Claro. Cuba Libre, més o menos. Perquè també els americans van liberar Cuba dels espanyols. Fills de puta!
Fer la mà. Ara es diria Espanya. Espanya 2. Vaig a fer-me una Espanya, prim. Espanya. Ja tinguem clip didàctic i que acaba en algo random. Vale, jo vaig a ficar-li una A i no crec que faci falta més explicació. Serveix per tot, en totes les games va estar bo, entra a totes les hores del dia, igual avui al matí no, però això. Però sí, Però també. C. B. No m'agrada la Coca-Cola i també pues, de la forma que m'agrada la Coca-Cola és en ron i ja el tinc avorrit. Una A rotunda. Una A rotunda. B. I tu una B? Rotunda. Paco, tu eres team roncola, jo ho Uah, sé. es queden bé. Té que quedar-se una B, però és un ferlamà, tio, que tinguem un huevo Es queden bé. Home, és que arribar a és molt complicat. És que Però el vosaltres gin- seríeu capaços... Arribar a ser All-Star Jo crec que sí. no són tots. Falta una que ha plegat. No sé si està, però crec que... No, no està. Jo esta crec... Bueno, esta no sé si arribarà. Per a mi serà una A, però... Bueno, ja l'he ficat. Sí, anem a ficar El en la fiquem B, en la B? encara que vaig a ficar-la en una... Va una B alta, una Una B B alta. alta. Vale, Bueno, va. una B en menció d'honor. Cal, Vale. en ascens. I ja pot ascendre la temporada que ve. Fa partit d'ascens. Menció d'honor, Això correcte. és un perro. Vale. Però de I ara ve un altre que també És l'últim o Sí, què? ara ve l'últim. Vale, vale. Que és No me dejas sitio, home. de la zona, del terreno, i és la clàssica mentireta. Uf, molt bona. Una mentireta. Please play Cafè, licor. Sí. Per a un Enllima llimonet. granissa. Bueno, també pot ser enllima normal, però enllima granissa Està és més com bo. molt millor. Era mentira i please play, no hi ha altra forma de dir-ho, No, no? please play és Play? en Coca-Cola. Please play. No, Què però és? això és un... Això és un burret, Clar, és un burret, no? A veure, si no m'enganye, en Muro diuen burret i en Alcoy diuen please play al ron en cola. Hòstia. Al cafè licor en cola. Però la mentireta Ah, és de és veres, és de veres, cafè és de licor en veres, llima. és de Sí, veres. sí, sí, la mentireta és universal. Clar, no té altre nom. Bueno, Tota a lo la millor raó. ara ve uno de Benicompelet a dir-nos que en el seu poble es diu... Pues, De d'una altra Benimarfull. manera. De Benifarfulla, eres tu. De fer la mà. No. De fer-lo. Quina nota li ficaríeu a este combinat? No, not a very big fan, but està bo. Molt fresquet. A. Hòstia, hardcore, En verano salva, eh? Sí, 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 sí. sí. Fresquet, entrauret. Damunt no pega, no pega tant, saps? No cap. No tengo gorro hoy, pero no No és cap. com fer-te un canari que als 3 cubates per tot lo fresquet que està i que entra superfàcil Després prou. vas tot mamat. Tu ja no vas tan fresquet. Claro. Jo te clavaria en una C, tio. És que també el veig ocasional. No, em dona igual el que Sí? dius. Va acabar. No, en ocasional, puesto. sí, perquè fora d'estiu no m'agrada tant. Perquè me serveix molt per refrescar-me, per això, per la gelor de la llima, però tampoc és... Te diria que inclús m'agrada més el burret. Perquè és que el burret me fa sabor a cafè granissat, de kawaita. Jo per vindre a parlar en tontos no vinc així. Tu eres un tonto cool, Paquito. Dale, va, digues, Charlie. Tu t'estàs acumulant moltes bregues avui, eh? Sí, la veritat que sí. T'he ficat Ven tot cuidado, ven cuidado tú, Jo li fico una puta A. I jo també. O sea, 3 A's i una C. en época de calor, és que a qualsevol hora. Ja pot ser, després de dinar, antes de dinar, només alçar-te, antes d'anar a dormir. És que, Después de dormir. que si estàs de resaca, una mentireta de puta mare, Estàs dutxant-te, una mentireta. Quadra està menjant alguna cosa, saps? que jo he arribat a dinar en mentireta. Que sí, que sí. Està de N'hi ha puta mare. gent que I el ve- gin tònic també. N'hi ha gent que a vegades se'n va a dinar i pues, com quan el demanes bien gaseoso es demana una botella de cerol allà al mig. Bueno, cerol o cafè licor. El cafè licor de preferència, vaja. I se'l treballa enmig en la taula i estan sopant, mesclant-se. Però clar, solen mesclar-se-ho en Fanta perquè no tenen granissat. Ficamos ahí la taula, però com es queda. En la A s'ha quedat el gin tònic i la mentireta. Mentiret, però si jo li he En posat la- una C, Ja, però com han ficat 3 As... però entonces antes també han fet una que han sigut... Bueno, No, no ho sé, no. No plores, En la B, tampoc. en la B tinguem el roncola... Perquè mira, En la B tinguem el roncola en una menció d'honor, seguit del mojito, el margarita, el destornillador i el vin gaseosa. A la C tinguem el Sex on the Beach i el nuvolet. I en la D, el ron en llima. I així es Hasta queda. així el nostre top tier de cubates. Estan poc bons tots. I Però dic- no abusem. Aunque també tinc que dir que aunque el Ren Llima estigui a l'últim, si mos ofereixen, no diguem que no. que no, claro, correcte. Correcte, sí, dóna-nos-lo. Home. Que se'l veguem, que així es coneguem entre tots. I ara, per últim, antes d'anar-se'n a pegar un descanset, Jo me'n vaig ja. volem enviar correcte. un missatge. Ara Correcte, que estem parlant correcte. molt de festivals, de beure i tot això, Hay que posar-se seriós, xicos. no sabem quan eixirà este episodi, bueno, sí que ho sabem, però bueno, eixirà d'això un temps. Ara mateix està hagut una oleà d'inútils i gent subnormal que li està corrent punxar a la penya en substàncies molt perilloses i substàncies submises.
Esperem que quan això estigui publicat s'hagi fet alguna cosa, perquè per ara encara no s'ha fet res i estem tinguent casos en tots els fins de setmana, en tots els events, totes les festes. Però és que lo pitjor és que la policia no està fent gran cosa per evitar. I tampoc no hi ha tanta divulgació mediàtica. Fa 2 dies per aquesta zona va haver uns quants casos el mateix dia, la mateixa nit, en el mateix poble. No vaig dir el puesto. I l'únic que hi havia de seguretat ahir eren 4 de protecció civil veient i fumant porros. Molt bé. Que bueno, i les persones que estan ahí sense cobrar. Molt bé. I després el ve la puta Guàrdia Civil perquè s'ha aparcat un poquet el cotxe mal a fer-te la mà i 20 minuts. Això, però després quan tenen que buscar les coses de deberes, però és que de deberes, tio, no avancem. No, o sea, de deberes. Estem de cerebrals, tio. De deberes. Si vegeu a qualsevol subnormal fer això... Denuncieu. No. Però no vull dir denunciar no serveix de res. L'agarreu entre 4 i li pegeu una palissa. Punto. No, és així. És que és l'única forma en la que van a xantar-se. És deberes. És deberes. O sea, nosaltres ara tenim que estar més damunt d'això perquè, joder, les dones en la nostra vida, les xiques no van a punxar-nos a nosaltres. I que, tio, que n'hi ha dones en la nostra vida pues que... Tio, imagina que li passa això a qualsevol persona propera a tu. Que sí, li pot passar a qualsevol persona. És que li pot passar a qualsevol persona. I la gent no és conscient del perill que dona. Xics, en este missatge, cuideu-se. Cuideu-vos de més. I si per si acas... espere que no n'hi hagi ningú energumen o que faci això mirant-nos, però si mos estàs mirant ja pots anar-te'n d'ací. No eres acceptat i ojalà que el troben, tio. I si vens així te pego una palissa, cabrón. Tornem en 5 o 10 minuts, no sé, si total ficarem un bitllet o alguna cosa. Ara tornem. Vinga. Porteu-se bé. Porteu-se bé i no sigueu putos fills de putes. No mola ser putos fills de putes.